Una salutació a tots i totes. És per a mi un plaer i també un honor presentar El meu sud, el llibre del meu amic Daniel Gil. Per tant, agraeixo a l'autor i també a l'editorial de Petròpolis, el també amic Jaume Llambric, que hagin confiat en mi per realitzar aquesta tasca que intentaré fer el millor possible sense allargar-me massa per no fer-me pesat. Nascut a Tarragona, just 2 anys després que un servidor, Daniel Gil viu entre Barcelona i Tortosa, amunt i avall de la línia de tren R16 de Rodalies. Des de fa un temps treballa de bibliotecari a la Biblioteca Pública Episcopal del Seminari de Barcelona. En els seus escrits es nota que viu envoltat de llibres i també de trens. De fet, este llibre que avui presentem, El meu sud, té com a subtítol una frase prou aclaridora: mirades mòbils des del tren. Me fa goig presentar-vos este llibre perquè una part important dels articles o assajos que hi apareixen recollits van sortir abans publicats a Marfanta, que vaig crear fa més de 15 anys. Primer com un blog periodístic i després com un diari digital. Va ser precisament en aquella efervescència blocaire de fa 15 anys que vaig conèixer Daniel Gil. La blogosfera ebrenca, o l'ebresfera, com vam anomenar-la en aquella època, també va propiciar un retrobament amb Jaume Llambric, el responsable de Petròpolis, esta valenta microeditorial cibernètica. Amb Jaume puc dir que som amics des dels 14 anys i també gràcies a les lletres. Però tornant al llibre us diré que abunden les reflexions valentes sobre el món del llibre i de les biblioteques, però també sobre la recuperació i conservació del patrimoni. Recordo especialment un article que també va publicar Marfanta sobre el fet que a les Terres de l'Ebre no tenen nom de dona les biblioteques. Un altre tema que també m'interessa molt és el punt de vista de Daniel Gil sobre la situació de les infraestructures ferroviàries i més concretament de l'estat de la línia R16 que uneix el sud de les Terres de l'Ebre amb Tarragona i Barcelona. Esta línia R16, com la R15, són les venes per on se dessagna el territori amb una agonia tan lenta com lents són els trens que marxen i arriben a casa nostra. I és que les reflexions de Dani Gil tenen molt a veure amb el greu lament de la diàspora ebrenca. En qualsevol cas, lluny de limitar-se a llepar-se les ferides, Daniel Gil també té una actitud propositiva en els seus articles. Tant és així que el meu sud replanteja el sistema de ciutats Tortosa-Amposta com una nova àrea metropolitana per al país, amb la reclamació de superar els marcs mentals polítics localistes i de començar a treballar en benefici de tot el territori, de totes les Terres de l'Ebre. En la mateixa línia també voldria destacar que Daniel Gil no dubta en opinar sobre qüestions més locals de Tortosa, de la ciutat on viu, el projecte polèmic per enderrocar els antics tinglados de l'estació de tren o el no menys polèmic monument franquista de la Batalla de l'Ebre. També proposant o reclamant un urbanisme més amable per a Tortosa, demanant més espais amb ombra, i ho fa alguns mesos abans que a la ciutat esclatés una altra polèmica amb la tala dels arbres de l'Avinguda Colom al barri de Ferreries. De la mateixa manera, El meu sud és també un llibre marcat per la pandèmia del coronavirus i les restriccions de mobilitat. En aquest sentit, destaco l'article de Daniel Gil sobre els aprenentatges tecnològics de la canalla durant el confinament i que explica l'experiència viscuda en primera persona a la seva família. És també una reflexió sobre la necessitat de repensar el sistema educatiu per adaptar-se i per avançar-se a un món cada vegada més digitalitzat. Per tot plegat, us recomano molt la lectura del llibre El meu sud, de Daniel Gil. Les seues batalles són les nostres, esperem que no siguin les últimes i que per molts anys puguem llegir les seues reflexions.